nom Teresa i pràcticament puc dir que he viscut la meva vida aquí en el mercat, perquè als 12 anys ja vaig començar a fer feina a de fora amb una pagesa que no m'hi sabeu, que era de Muro, i pràcticament després la meva jefa d'aquí, de Joan Mas, me comprava i me va dir en els de 8 anys vols entrar amb nosaltres a fer feina dins el mercat? I estic aquí, doncs mira, fa 38 anys. El mercat és el més gran per jo. És una família, tots ens duim més o menys bé, i aconseguin els joves que torneu a venir al mercat, que és el més gran que hi ha d'un barri. És molt familiar, el tracte és super guai, més que una gran superfície, i la veritat, que hem de pujar el barri, hem de pujar el mercat en general, que és el més gran que hi ha, un mercat. Ja t'he dit, fa 38 anys que som en aquesta xarcuteria i des de 12 anys a de fora ajudant a una pagesa. I vos agraeix que vengueu en el mercat, sobretot els joves, que veureu el que hi ha, la diferència que hi ha en un mercat, sobretot un barri. Malament digui que aquest barri és molt xerec, però no és vera, eh? Vos aconsello que vengueu.